Abans de fer el lliurament dels premis, el senyor Genís Roca, que és llicenciat en Història per la Universitat Autònoma de Barcelona, arqueòleg i soci director de Roca Salvatella, es pronunciarà una conferència sota el títol Innovació al sector públic, actitud, pragmatisme i servei. Bon dia. Moltíssimes gràcies. És tot un honor poder-vos acompanyar avui, dia de festa major. Hi ha premis, hi ha alegria, hi ha gent que rebrà el seu reconeixement, si és que el dia a dia no era suficient, que a vegades no ho és. I tinc el plaer de compartir amb vosaltres algunes reflexions, que algú dirà, a veure si diu alguna cosa interessant, i algú altre dirà, se'm farà llarg perquè estic pendent de saber si he guanyat o si he perdut, intentarem que sigui suau. A veure, són uns premis d'innovació, i la paraula innovació és una paraula que té el risc d'estar una miqueta gastada o castigada. Tots els discursos ara estan plens d'innovació i d'emprenedoria, i voldria compartir amb vosaltres un parell de reflexions sobre què entenem per innovació i per emprenedoria, i en quin context, almenys jo, estic llegint aquests premis i per què vaig acceptar molt content l'honor de poder-vos acompanyar avui. Innovació no vol dir nou, o si més no, no només. Innovació tampoc vol dir creativitat, o si més no, no només. És a dir, que ser molt innovador no vol dir que siguis molt creatiu o que tinguis la capacitat de fer coses molt noves. Sobretot vol dir que siguis capaç de millorar coses i de fer-les més eficients. No tothom que fa coses noves les fa millor i no tothom que fa coses noves les fa més eficients. I no tothom que és molt creatiu fa coses noves o més eficients. Ser innovador és quelcom que va associat a un resultat, que va associat a una capacitat d'eficiència. Hi ha dues maneres d'explorar això de la innovació. Es pot intentar fer-ho de manera incremental o de manera disruptiva. La manera incremental seria aquesta millora contínua de poc a poc, de cada dia, de som-hi i anar fent petits canvis, que són menys espectaculars, sovint menys mereixedors de premis, però indispensables per poder tirar endavant i fer realment coses més eficients cada dia. Hi ha l'altre tipus d'innovació, que seria la innovació disruptiva, que és molt més espectacular, molt més llaminera i molt més cridanera d'ulls, però que són dues maneres diferents de resoldre un mateix problema. No sempre ho podrem resoldre tot amb innovacions incrementals, no sempre ho podem resoldre tot amb innovacions disruptives. I aquestes innovacions, siguin incrementals o siguin disruptives, les intentarem aplicar o bé per millorar un procés o bé per millorar un producte o un servei. Si són per millorar un procés, és això que en diem eficiència, però si són per donar un producte nou o un servei nou, serà això que en direm una novetat. Bueno, he mirat de fer-ho ràpid, però hi ha moltes maneres d'entendre innovació i no cal sempre associar-ho a quelcom nou o a quelcom creatiu. L'altra paraula que m'interessa, també destrossada, és la paraula d'emprenedoria. Ara sembla que si no ets un emprenedor no ets homo sapiens. Sembla que tinguis que, per poder ser competitiu i poder tirar endavant, has de ser emprenedor i innovador. I els que no som emprenedors i innovadors ens quedem mirant com vulguin dir, ara ens detectaran i ens faran fora. Tots som innovadors perquè tots mirem de fer bé la nostra feina cada dia i tots som emprenedors perquè ser emprenedor depèn d'una actitud, que és l'actitud de tirar les coses endavant i fer-les ben fetes. Ser emprenedor no vol dir tenir una iniciativa. Ser emprenedor no vol dir constituir una empresa. Ser emprenedor no vol dir crear una cosa nova. Ser emprenedor és tenir, insisteixo, una il·lusió. És tenir una actitud. I amb els temps que corren vol dir formar part d'un equip. Vol dir tenir uns valors i vol dir assolir uns resultats. D'emprenedors que no arriben a resultats també en coneixem. I no sé per què els hi diuen emprenedors. No? Se'ls hi pot dir motivats, però emprenedors no exactament. L'empresa més innovadora del món no és l'empresa que té més pressupost d'innovació. Si voleu us ho puc demostrar, hi ha estudis. Tenir molt pressupost d'innovació no garanteix fer innovació.
només garanteix que algú hi posa calés. Però innovació no és pressupost. La persona més innovadora que coneixeu no és la persona que coneix més tecnologia. Perquè ara últimament comencem a fer aquest tipus d'associacions. Aquest en sap molt d'aquests aparatos, deu ser una persona molt innovadora. A la que ho verbalitzes no té res a veure. La persona més innovadora no és la que té més coneixements, no és la que té més tecnologia, ni tan sols és la que té més creativitat. És la que té més capacitat de tirar-ho endavant. És la que persevera més, és la que hi posa més esforç. És la que no s'arruga. És la que pensa les coses d'una altra manera, la que busca un altre punt de vista. I finalment, una nova eina no garanteix un millor servei. O sigui, quan parlem d'eficiència i de millorar, no passa necessàriament per fer totes les coses noves. Si innovació és millora de l'eficiència, no necessàriament és fer les coses radicalment diferent cada vegada. Vull acabar amb una altra reflexió. No he dit res que no sapiguéssiu fins aquí, però sempre va bé que ens ho expliquem. Que és un... En aquests temps tan esbojarrats de novetats constants, de nous gadgets, de noves tecnologies i de noves propostes a diari, us vull proposar un llibre que per mi és un llibre de capçalera d'un anglòfon que es diu Kotter, que va escriure l'any 94, que va explicar quines són les 8 etapes per poder gestionar correctament un canvi. Crec que és absolutament vigent per molta tecnologia i per molt d'internet que hi posem sobre la taula. Les 8 etapes que va definir el Kotter l'any 94 per gestionar correctament un canvi, que ara us les diré, tenen molt a veure amb els projectes que avui que s'han presentat, amb els projectes que avui es premien, amb els reptes que tenim de país i amb el que estem parlant ara d'innovació. Quines són aquestes 8 etapes del canvi? Primera, cal que hi hagi una forta sensació d'urgència. Crec que tots la tenim. És a dir, la convicció de que s'ha de fer alguna cosa, de que s'ha de canviar alguna cosa, de que s'ha d'anar un pas més enllà. Aquesta forta sensació d'urgència, que cadascú l'apliqui al nivell que vulgui, a la seva feina o a nivell de país, si voleu, aquesta forta sensació de que alguna cosa pot o ha de canviar, la tenim sobre la taula. La segona és que cal una forta coalició directiva. Tots els projectes que s'han presentat aquí tenen en comú que havia quelcom que es tenia que resoldre i tenen en comú que hi ha hagut una forta coalició directiva. Quan dic forta coalició directiva, ho dic perquè a vegades hi ha equips que tenen moltes ganes de fer coses, però no hi ha directius que tinguin moltes ganes de que es facin coses. I quan realment passen coses és quan es conjuga que els que tenen que prendre decisions accepten el repte i els que tenen que fer la seva part de feina accepten el repte. La tercera és que hi hagi que es generar una visió que ajudi a entendre quin és el canvi desitjat. Jo crec que tots els projectes que s'han presentat aquí sou indispensables per poder generar aquesta visió. Quan tu agafes i dius, escolta, però tu com creus que ha de ser l'administració? Tu has vist com fan els processos d'auditoria interna al Banc de Sang i Teixits? O tu has vist com avaluen els plans de desenvolupament comunitari Sant Boi de Llobregat? Poder tenir visions concretes de cap on es vol anar és indispensable per poder gestionar un canvi. Si no, seria teoria. Quarta, s'ha de comunicar aquesta visió. Que hi ha aquestes bones pràctiques, s'ha de comunicar. Enhorabona per fer uns premis. Perquè si tinguéssim una gran visió i una forta coalició directiva i tots aquests ets i uts, però no fóssim capaços de comunicar cap on creiem que s'hauria d'anar, tampoc ens en sortiríem. Cinquena, facilitar que altres persones posin en pràctica aquests canvis. Aquest és el repte que teniu tots els a la sala. Heu estat participant de prop o de lluny en algun procés d'innovació i teniu el repte d'ajudar a altres equips, d'altres organismes, d'altres institucions, d'altres departaments a participar d'aquestes innovacions que heu proposat. Si, per exemple, l'Ajuntament de Mataró ha fet una eina per seguiment del PAM, doncs hi ha més ajuntaments que se'n podrien beneficiar d'aquesta eina de seguiment del PAM. Benvinguts als reconeixements, si és que avui se'n donen algun, que jo no sé res, però la tasca és comunicar i ajudar altres a que també agafin aquest camí. Sisena, planificar èxits a curt. Els projectes que ens plantegem no poden ser faraònics i
a vegades inabarcables. Necessitem petites victòries parcials per anar animant-nos tots i per anar confirmant-nos tots que és un camí que val la pena. Espero que els que avui rebreu el reconeixement, i els que no el rebeu també, visqueu aquest acte d'avui com un acte de reconeixement i d'un d'aquests petits premis que ajuden a tirar endavant i a no defallir. Setena, consolidar els canvis. Sé que ho sabeu, però tots els projectes que avui es premien tenen gràcia amb la mesura que continuen. Si són flor d'un dia, no fan tanta gràcia. Per tant, hem de consolidar aquests canvis. I vuitena, institucionalitzar-los. Tant de bo, d'aquí un temps, puguem dir que l'estratègia de govern obert que es va aplicar a l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat és una estratègia que ha estat institucionalitzada i a partir d'ara els mecanismes de govern obert d'altres ajuntaments s'inspiren en això, etc. És a dir, 8 etapes, generar sensació d'urgència, forta coalició directiva, generar una visió que ajudi a entendre què es vol, comunicar aquesta visió, facilitar que altres la posin en pràctica, planificar èxits a curt, consolidar els canvis i institucionalitzar-los. 8 etapes de gestió del canvi, més vell que el anar a peu. Ho va escriure algú fa més de 20 anys i segueix funcionant. I és en aquest context en què entenc els premis avui i la meva més sincera felicitació per tots els premiats i per tots els participants. Gràcies.